dir que els nivells de contaminació de l'aire han disminuït a Barcelona en els últims anys, aquests continuen provocant un problema de salut ambiental, a més d'agreujar els efectes sobre el canvi climàtic. A causa d'això, el passat mes de desembre van entrar en vigor una sèrie de mesures anticontaminació a la ciutat de Barcelona. En aquest vídeo entrevistarem a dos experts sobre temes de contaminació de l'aire, un investigador de l'IDAEA i una investigadora de l'IES Global, els quals ens explicaran com està el tema en aquests moments. Les dades de contaminació de l'aire es poden consultar en temps real en diferents pàgines web. I ara sí, endavant vídeo. La qualitat de l'aire a Barcelona ha millorat molt. D'acord? Cap a l'any 2005, per exemple, en partícules en suspensió, en PM10 estàvem a 45 micrograms per metre cúbic i ara estem a 25-26. En canvi, encara estem lluny, en el cas de les partícules, de complir el que l'OMS ens recomana. No? En el cas de l'òxid de nitrogen, encara que han reduït al voltant d'un 30%, doncs estem incomplint no l'OMS solament, sinó la legislació que és d'obligatori compliment. I en l'òxid de nitrogen, en l'ozó, aquest des de fa molts anys l'estem incomplint, els objectius de protecció de la salut humana. L'exposició a partícules és considerat un dels majors factors de risc i la veritat és que sí que s'ha notat que hi ha hagut un augment de preocupació i és un tema que s'ha començat a portar bastant a l'opinió pública, però encara queda molt per fer, no? Jo crec que això sempre depèn amb què ho comparis, no? Vull dir, si ho compares amb, jo què sé, amb la Índia, doncs, bueno, estem bastant bé, no? Però clar, després si ho compares amb altres ciutats d'Europa, doncs encara queda feina per fer. La ciutat de Barcelona, des del 2010, que no incompleix ja els llindars de protecció a la salut humana legals de la directiva europea en partícules en suspensió. D'acord? En òxid de nitrogen ho incompleix des del 2010, que és quan va entrar en pràctica, en força, la legislació. En uns inicis, sobretot el que més s'estudiava eren els efectes al sistema respiratori, perquè cap i a la fi és per on entren els contaminants. Llavors, referents al sistema respiratori, s'ha trobat evidència en risc de càncer de pulmó i diferents malalties de tipus inflamatori. Però a dia d'avui ja se saben que la pol·lució pot afectar altres sistemes, pot afectar el sistema cardiovascular, pot provocar fins i tot malalties neurodegeneratives, etc. En l'últim informe de l'11 d'octubre del 2017, l'Agència Europea de Medi Ambient ens va dir que a Europa moren al voltant de 400.000 persones prematurament per la contaminació de les partícules en suspensió. A l'estat espanyol ens toquen 16.000 i a l'àrea metropolitana al voltant de 1.700 cada any. Llavors, aquestes són partícules sòlides o líquides que entren al sistema respiratori. Les partícules PM10, les més grolleres, es queden al tracte respiratori superior, mentre que les partícules PM2,5 poden accedir, una gran part d'elles, als alveols. I les partícules PM0,1, les diem les ultrafines, i aquestes, una gran proporció, transloquen el pulmó i arriben al torrent circulatori. Per això, els epidemiòlegs ens diuen que el 80% d'aquesta mortalitat prematura que produeix la contaminació per partícules és per causes cardiovasculars més que respiratòries. Les partícules tenim que un 40% venen dels vehicles, no? Un 25% de la indústria. I en el cas dels vehicles no solament del tub d'escapament, sinó del desgast dels frens i les rodes. Els grups més vulnerables, d'entrada serien les persones que ja tenen malalties cròniques, respiratòries, per exemple, i després nens i gent gran, no? I el problema de Barcelona és que una gran part dels cotxes que circulen per Barcelona no és de gent que viu a Barcelona, és de gent que ve de fora. Doncs això també és un tema a abordar, no? Vull dir, tu pots millorar molt el sistema de transport públic a la ciutat, però també has de començar a pensar en la gent que ve de fora, poder-los donar una bona oferta de transport públic o opcions perquè no hagin d'entrar a la ciutat amb cotxe. Però al final també és una qüestió d'injustícia ambiental, no? Vull dir, al final
La gent que viu aquí potser és la que menys utilitza el cotxe, però és la que s'estan passant els fums dels cotxes. Hem avaluat el que han fet les ciutats més avançades en aquest camp i distingim 5 mesures principals. La primera és tenir un transport que sigui ràpid, econòmic, ecològic i confortable. Si complim aquestes 4 premisses, els ciutadans agafem aquest transport públic. El problema el tenim a nivell de l'àrea metropolitana. No s'ha desplegat bé els ferrocarrils catalans, no hi ha línies d'autobusos que siguin ràpides, econòmiques i confortables, que comuniquen les conurbacions de l'àrea metropolitana. Per tant, aquí hi ha que treballar molt. Segon tipus de mesura és reduir el nombre de vehicles. Per què hem de reduir el nombre de vehicles? Perquè la majoria dels vehicles que tenim són dièsel. Ha hagut un frau del dièsel que suposa que els vehicles nous, encara que siguin nous, si són dièsel, contaminen molt en òxid de nitrogen. I per això hi ha 2 tipus de mesures. El peatge urbà, encara que es paregui una mesura que pugui ser socialment discriminant, podem posar un carril BAO, de manera que si hi ha 3 persones no paguin dintre del cotxe, no paguen el peatge. L'altra és la que està agafant l'alcaldessa de Madrid, que és fer una zona molt gran de Madrid on solament podran aparcar els residents en superfície. Per tant, posaran pàrquings dissuasoris, els cotxes aparquen a la perifèria i entren en cotxes, entren en transport públic. Ara els cotxes que entren han de ser nets. I per tant, hem d'electrificar al màxim els vehicles, però sobretot posar zones de baixa emissió. Llavors ha d'haver la distribució urbana de mercaderies, és molt important. Un taxi, una camioneta està 12-14 hores funcionant al dia. Si electrifiquem aquests vehicles, un d'aquests vehicles, l'efecte és com electrificant 14 dels privats. La cinquena ja és, per últim, transformar la ciutat. O sigui, podem fer les superilles, podem fer carrils bicis sense tenir que anar al costat dels vehicles. Per què? Perquè haurem reduït el nombre de vehicles i seran més nets. I, en definitiva, separar els ciutadans del focus de contaminació més important, que és el trànsit. La cosa bona que té Barcelona és que realment és una ciutat que està molt ben dissenyada. Llavors això dona moltes oportunitats realment a poder fer les coses bé o millor. Les decisions que prens cada dia quan surts de casa marquen una certa diferència. Vull dir, a partir del moment en què decideixes agafar la bicicleta o el transport públic en comptes d'agafar el cotxe o la moto, doncs ja estàs fent. Però després també és fer pressió i també veure a qui votes. Per mesurar els nivells de contaminació, l'Ajuntament de Barcelona té repartides una sèrie de cabines de control ambiental. Nosaltres vam tenir l'oportunitat de visitar la que està situada a la Vall d'Hebron, gràcies a l'activitat organitzada per la Fàbrica del Sol. És una ruta per la zona de la Vall d'Hebron que acaba amb una visita a la cabina de control atmosfèric de l'Agència de Salut Pública de Barcelona, on hi ha tots els aparells que mesuren la qualitat de l'aire. Fins aquí el vídeo d'avui. Com heu pogut veure, el tema de la contaminació atmosfèrica avui en dia està molt tractat i molt investigat per molta gent i experts, i tenim molta informació al nostre abast. Llavors ara toca ser conscients i prendre partit i portar a terme les diferents mesures que tenim al nostre abast. Així que us animem a que porteu en pràctica tots els consells que us hem explicat en aquest vídeo. Esperem que us hagi agradat el vídeo, no oblideu deixar el vostre like i subscriure-us si encara no ho heu fet, i ens veiem al proper vídeo. Adéu!